Gemma Tarafa és biòloga i entre els molts interessos transdisciplinars que té es troben el tema i l'interès que té en l'assumpte del deute. Ella també és membre de l'Observatori del Deute a la Globalització. Ha estat coautora de diversos llibres, informa sobre deute extern a l'estat espanyol, la il·legitimitat dels crèdits, fa 30 anys d'història i viure en democràcia. I avui tenim una interessant xerrada que es diu com afecta el pagament del deute, endeutament i retallades. Bon dia, bona tarda a tothom. Gràcies per venir. Avui us explicarem una mica, m'han demanat si podia parlar del tema del deute i l'impacte que aquest deute té en nosaltres fent el lligam de retallades, una part de la retallada que és el sistema sanitari de la salut. M'agradaria anar-hi arribant, diguéssim, a través de 4 passes. La primera és què entenem pel deute i fer-nos la pregunta de si estem vivint una crisi de deute públic. I veureu que al llarg de la xerrada tractarem d'anar desmentint alguns mites o alguns mantres. Si llegiu el diari, que sabeu que llegiu el diari, anem sentint sempre estem en una crisi de deute públic. Aquesta és una crisi de deute públic. Tenim molt deute públic. En aquest primer punt tractarem de veure si això és realment així, qui són els responsables o corresponsables d'aquest gran deute, perquè per entendre l'impacte sobre la retallada hem d'entendre què entenem pel deute i què és el deute extern o intern. Després, com estem generant aquest deute? I entendre què és el dèficit, i quan ens parlen del dèficit, de què ens estan parlant? I per què el dèficit genera cada vegada més deute i més emissió de nou deute? El tercer punt és com ens impacta aquest deute realment. Tractarem de veure la relació entre tot el que estem invertint en pagar aquest deute i tot el que estem deixant d'invertir, diguéssim, tot el que estem tractant o deixant d'invertir, diguéssim, en el tema de les retallades. I el quart i últim punt és què podem fer nosaltres a partir d'ara. És una mica el que intentaré explicar-vos. Abans de començar amb el primer punt, volia fer un punt important, és que ara, quan parlem del deute, tots veiem el deute que tenim a l'estat espanyol, que té Grècia, que té Itàlia, que té Portugal, que té Islàndia, que té Irlanda, i podríem seguir. Però el deute no és una cosa nova, és nova per nosaltres, relativament. Sempre hem viscut en deute, diguéssim, a l'estat espanyol, però no als nivells de deute que tenim ara, que veureu tot seguit. El deute és una problemàtica que han viscut els països del sud des dels anys 70, alguns una mica abans, però sobretot 70, 80, 90, un impacte molt important sobre els països del sud, sobretot els països d'Amèrica Llatina, Amèrica Central, Amèrica del Sud, aquesta franja, diguéssim, i els països africans, que tenen un deute oficialment reconegut des dels 70, però tenen un deute històric des de l'època de la colonització. Avui no parlarem d'aquest deute, parlarem del deute de l'estat espanyol i del deute del nord, però és important recordar que aquest deute segueix existint. Respecte a l'any passat, el deute que els països del sud tenen amb l'estat espanyol ha augmentat el 30%, deute del que ja no parlem, però ha augmentat el 30%, amb el conseqüent impacte que segueix tenint sobre aquests pobles. Què entenem per deute? I fem-nos la pregunta que dèiem abans, estem vivint una crisi de deute públic? El primer que us volia dir és que el deute total de l'estat espanyol, després desglossarem què entenem per deute total, és d'aquesta xifra impressionant, 5 bilions d'euros, una xifra que se'ns escapa. Però us poso aquí la segona xifra perquè entengueu el que us deia abans. 9.500 milions d'euros és el que deuen tots els països del sud de l'estat espanyol. Però és que nosaltres devem això. Ara veurem aquí li devem. Per tant, la diferència és abismal. Durant anys i anys hem sigut incapaços de cancel·lar aquest deute. Però és que ara nosaltres ens trobem en aquesta situació. Ara veurem com ja hem arribat i per què la tenim. Què vol dir 5 bilions d'euros, perquè ens fem una idea? 5 bilions d'euros vol dir que equival a 5 vegades el nostre PIB. O sigui que durant 5 anys el que hauríem de fer és que tot el que entra en el nostre país, el PIB, diguéssim, tot el que es va guanyant durant un any, no podríem invertir en res. Durant 5 anys, cap a fora, cap a fora, cap a fora, cap a fora i cap a fora. 5 anys. I llavors hauríem cancel·lat tot el nostre deute. Això vol dir un deute de 5 bilions d'euros. Perquè us feu una idea, per exemple, a Bolívia o altres països del sud, Bolívia durant 2 dècades ha, diguéssim, invertit el 50% del seu PIB per pagar el deute. O sigui, tot el que entrava, el 50% no ingressava ni per sanitat, ni per educació, ni per res, això tindrà a veure amb retallades, ho veurem, i ho treu tot a pagar el deute, l'estat espanyol i altres països. Nosaltres, si volguéssim fer això en 5 anys, no podríem invertir res a l'estat espanyol. Parlem d'aquesta dimensió de deute. Per això actualment es parla que aquest és un deute insostenible i totalment impagable. Al marge que sigui injust i legítim, que ja ho
després, és un deute totalment impagable, podria dir el que veieu aquí. Quan parlem del deute, nosaltres tenim, ja us avanço que totes les dades són o de l'Estat, o del Banc Central Europeu o del Banc d'Espanya. També tenim dades a l'Observatori del Deute sobre fonts independents, però jo us he volgut posar les fonts oficials, perquè veieu que les dades són tan escandaloses amb les fonts oficials que si posem les alternatives ho són més, però és igual. Amb les oficials reconegudes pel Banc Central Europeu i pel Banc d'Espanya ja en tenim prou per entendre la dimensió del deute. Tot aquest deute que deu l'estat espanyol, l'intern i l'extern, que ja ho veurem, un 16% és deute públic. Un 16% més. A l'inici de la crisi era un 2%. Ara veurem per què hem passat del 2 al 16. El 84% restant és un deute privat. O sigui, compte amb que estem en una crisi de deute públic. Ara ho entendrem una mica millor, això. Aquest deute privat, com el desglosem? Un 21% és el deute de les llars. Què vol dir? Famílies que s'han hipotecat amb la banca o famílies que han rebut ajuts de l'Estat han de tornar. O sigui, un crèdit, un deute que ha generat una petita família, de 2 membres, de 3, de 8, això és el 25% del deute total. El 16% públic el deixem per després i la resta de privat es subdivideix de manera bastant equitativa entre dos. Deute d'empreses no financeres vol dir deute de no banca, o sigui, totes les empreses que no són la banca, ara veurem com es distribueix, i deute d'entitats financeres, la banca, les caixes, que és el 32%. Per tant, a vegades, un altre possible mantra o mite és hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. Les famílies es tiren més a braç que de mà. També podem discutir després en el debat, les xifres, jo primer us passo les xifres, després podem discutir com veiem i com ho veiem. D'acord? I el deute de les llars és del 21%, només del 21%, que no és petit, però que és molt més petit poder del que ens comenten. Però no sé algunes diapositives en castellà, però hem aprofitat algunes dades i no ens les deixen desglosar, per tant, aquesta, per exemple, està en castellà, no perquè no es pugui estar en castellà, sinó perquè està en castellà i català. Quan parlem de les empreses, diguéssim, no financeres, aquell 30%, el 95% d'aquell 30% són grans corporacions. O sigui, el deute privat no és el deute de les petites pimes o de la petita empresa de 5 treballadors, 15 treballadors, no. És el deute de les grans empreses, més de 250 treballadors. El 95% d'aquell 30% és de la gran empresa. Les fonts segueixen sent les que us he comentat abans. Pel que fa al deute públic, també, a vegades parlem del deute de les comunitats autònomes, del deute dels ajuntaments i dels municipis. D'aquell 16%, un 71% és de l'estat central, o sigui, de la gestió que fem, diguéssim, estatal. Després tenim les comunitats autònomes un 20% i corporacions locals o municipis un 6%. O sigui que també va bé conèixer això perquè després quan nosaltres busquem alternatives o maneres d'acabar amb aquest deute cal conèixer qui està generant més deute o qui té més deute a dia d'avui, en dades de desembre del 2012. Abans parlàvem del deute total. Nosaltres devem 5 bilions de deute total, però d'aquests 5 bilions, 1,7 bilions són deute extern. Això vol dir que el devem a fora de les nostres fronteres. El que comentàvem abans és, quan parlem de l'intern és la banca li pot deure una altra banca, la banca li pot deure l'Estat, l'Estat li pot deure la banca, la família li pot deure l'Estat, la família li pot deure la banca, però tot a dintre de la nostra frontera. 1,7 bilions d'aquells 5 bilions la devem a l'estranger, fora de les nostres fronteres. Aquí, fixeu-vos que els percentatges són molt similars. Un 18% és públic, un 82% és privat. Una pregunta que ens podríem fer és com és que es reprodueixen aquests percentatges. Perquè els mecanismes que generen deute són molt similars internament i externament a les nostres fronteres. Per tant, els percentatges són també per això molt similars. Quan parlem del deute públic, d'aquesta part pública, aquest gràfic el que intenta representar és a qui li deu Espanya, o sigui, a quins estats li deu Espanya. I el gruix de la fletxa el que ens està indicant és el volum que deu aquest país. Fletxes molt primes és petit volum, fletxes molt gruixudes és un gran volum. Espanya deu bàsicament del públic, estat, Alemanya, França i Regne Unit. Són els 3 nostres grans operadors que es diuen. Són els que nosaltres devem bàsicament aquest deute públic. Però aquí devem el nostre deute privat extern. El nostre deute privat, aquests són els bancs, els percentatges dels bancs. Un 22% dels bancs als que devem
són bancs alemanys i un 20% són bancs francesos. Entre França i Alemanya fan el 32% d'aquest deute privat que devem. Això és molt important entendre-ho també perquè no succeeix només a l'estat espanyol, succeeix a molts altres països que estan altament endeutats. I val la pena entendre per què hi ha hagut aquesta aliança franco-alemana que té tanta força, no perquè França i Alemanya, ja ho veureu, siguin dues economies molt sanejades, sinó perquè són dues economies o dos estats que reben gran part d'aquest deute que devem. Per exemple, Espanya, és el que dèiem abans, aquest és de l'any anterior, per això hi ha un petit canvi, i Grècia li passa exactament el mateix a proporcions molt similars. Això també li passa a Itàlia, a Islàndia i a Portugal. Tant la banca com l'estat als que devem són bàsicament Alemanya i Grècia. Alemanya i França. Això és el que us deia abans. Aquí veieu el gràfic de deute públic, que també es podem fer deute privat o deute total. Espanya és la línia vermella. Allà tenim marcat des de l'inici oficial de la crisi. Nosaltres tenim un cert nivell de deute, baixa i puja. Públic, perquè aquí quan sumem el privat és quan es dispara aquests 5 bilions d'euros de deute. Però fixeu-vos en Alemanya i França. Alemanya i França no tenen unes economies molt més sanejades que la nostra. Tenen un nivell de deute públic molt elevat, més elevat que el nostre. Per tant, els interessos d'aquesta aliança i la pressió per tornar aquest deute hi són perquè es deu a la seva banca i al seu estat, però també caldria entendre i aprofundir per què tenen aquest tipus d'economies, que ho podem parlar després. Per tant, al principi de tot us deia que una pregunta que ens hem de fer és si estem realment en una crisi de deute públic. No estem en una crisi de deute públic, estem en una crisi de deute, però de deute privat. Encara veurem que aquest deute privat hi és, aquest deute públic ha crescut, però ha crescut perquè és un deute privat susceptible de ser públic. I ara veurem com aquest deute privat passa a ser públic, però originàriament no tenim una crisi de deute públic. I de fet l'any 2007 i 2008, us deia abans, els nivells de deute públic eren del 2, del 3 i del 4%. I han crescut el 16 al 2012 i aquest any seran més del 20 i escaig. I és perquè hem assumit com a públic un deute que era privat. Ara veurem una mica per què. Aquí tenim un esquema que crec que és important, que és l'endeutament públic privat d'Espanya des del 94. Veieu la part de baix vermella és el deute públic i la part de dalt groga és el deute privat. Si veieu, a partir del 2007 el deute públic va pujar, torna a començar a pujar i el deute privat es dispara. I ara veiem que el 2012 i el 2013 el deute públic també ha pujat. Per què puja el deute públic? No pretenc que llegiu tot, però en gran mesura el deute públic puja per una raó, bàsicament, o dues raons. Quan la banca no pot assumir aquell deute que té, normalment el que fa, us ho simplifico molt, el que fa la banca, per exemple, Bankia, demana un crèdit al Banc Central. El Banc Central li dona un crèdit, però si no pot assumir el crèdit, el demana al Banc Central Europeu. El Banc Central Europeu li ha donat un gran crèdit a Bankia. Però l'avalador final d'aquest crèdit que Bankia ha rebut és l'estat espanyol. En l'últim cas, quan Bankia no pugui tornar aquest crèdit ni al Banc Central ni al Banc Central Europeu, serà l'estat espanyol el que assumirà aquesta part de crèdit. Per tant, això és el que ha succeït, sobretot l'any 2011, 2012 i ara a inicis del 2013, que són el que hem anomenat els rescats. I sobretot és el rescat a la banca. Quan parlem de rescat, volem dir de recapitalitzar la banca i assumir aquell deute que el banc no ha pogut sufragar, o amb el Banc Central o amb el Banc Central Europeu. Per tant, l'últim avalador és l'estat espanyol, que el seu deute va creixent perquè tots aquests diners que ha hagut de reinvertir o recapitalitzar la banca són diners que han passat a comptabilitzar com a deute públic, perquè al final és deute públic. És l'estat espanyol el que l'ha de pagar. Per exemple, aquí teniu el cas de l'UBA, el Banc Santander, la Caixa, Bankia. Aquests són els milions d'euros que hem destinat a rescats i a ajuts de recapitalització a Bankia, la Caixa, el Banc Santander, l'UBA, des del 2011, 2012 i 2013. Tots aquests milions d'euros han passat a comptabilitzar com deute espanyol, públic. També és interessant un estudi que està fent Gent de Justícia i Pau per veure, a mesura que s'han declarat en fallida, quins eren els beneficis que tenien l'any anterior. Per exemple, Bankia tenia milions de beneficis l'any anterior i resulta que després, 2 anys després, es va quedar en fallida i no va poder pagar i l'estat espanyol va avalar aquell crèdit que s'havia donat. Per tant,
també és interessant aquesta comparativa. També volia parar uns minuts en aquell segon punt que dèiem, entendre què és el dèficit i quina relació té el dèficit amb el deute. Perquè a vegades parlem de dèficit, però a vegades parlem de deute. El dèficit i el deute no són el mateix. El dèficit és quan jo tinc, per exemple, la balança no està equilibrada, els ingressos i els gastos o les despeses no estan equilibrades, per tant nosaltres tenim un dèficit. La manera, diguéssim, de sufragar o equilibrar aquell dèficit és emetre diners financers, i això vol dir emetre deute públic. Si jo, suposem un cas que no és el nostre, però jo gasto més, o sigui, al revés, gasto més del que ingresso, vol dir que tinc un dèficit. Ara veurem com ha crescut el dèficit de l'estat espanyol. I això ho he de poder equilibrar per tant de balança zero. Per tant, què faig? Emeto deute. Amb bons a l'Estat, amb moltes fórmules, o molts mecanismes per emetre deute. Per tant, quan he més deute, m'he tornat a equilibrar, però m'he endeutat. Per tant, Espanya, des de l'any 2007, està emetent deute, perquè ara veureu. Perquè aquesta, diguéssim, és la balança fiscal, la balança d'ingressos-despeses de l'estat espanyol, que comença el 95 i acaba el 2011, i en el 2012 ha pujat. I veieu quina baixada, diguéssim, més forta després del començament inicial de la crisi, 2007-2009 sobretot, i aquí és on hi ha hagut la gran injecció d'emissió de deute. Hem hagut d'emetre deute, o sigui, hem hagut d'endeutar-nos. En llenguatge col·loquial, l'emissió de deute vol dir que jo demano crèdits, o els demano als governs o els demano a la banca. Per efectes pràctics, aquella emissió de deute vol dir que a mi m'entren diners en el meu estat. Diners que he de tornar, evidentment, però són diners que m'entren. Després veurem la perversió d'això. Com que l'emissió de deute vol dir que entren diners a l'estat espanyol ha abusat molt de l'emissió de deute. Per què? Va entrar ingressos. Nosaltres quasi l'any passat, de tota la nostra entrada de diners, un 61% del còmput total del volum que entra en un any a l'estat espanyol ve d'emissió de deute. Ni d'impostos, ni directes ni indirectes, sinó el 61% ve d'emissió de deute. El que dèiem abans, els països que s'han endeutat, en el nostre cas no és tant per l'increment de la despesa, que també és el que comenten, gastem més del que podem, estirem més atrás que la màniga. En el nostre cas no és tan així, sinó el cas de l'estat espanyol és que hi ha una disminució d'ingressos i un alt pagament relacionat amb el deute. Interessos, rescats, ara veurem, diguéssim, les proporcions d'aquestes xifres. Però en el nostre cas no és, en la majoria dels casos, ni el 2009, 10, 11 i 12, per un increment de la despesa. Per exemple, veieu aquí, per exemple, despesa 2010, despesa 2011, despesa 2012. Nosaltres gastàvem més el 2010 que el 2011. Estem parlant de milions d'euros, I una mica més sí que hem gastat el 2013, el 2012, però el 2013 hem tornat a baixar. Per tant, les nostres despeses es mantenen similars o han baixat. No han pujat. El que passa és que els ingressos sí que han disminuït i el pagament del deute, en forma de servei del deute, interès del deute, l'amortització del deute, ha pujat. Per tant, la balança no està equilibrada en el nostre cas. I això fa que cada vegada emetem més deute. És un cercle viciós, difícil d'aturar. No tinc equilibri de la balança, meto deute, l'he de tornar, això quins impactes té això. Per exemple, això és el cas del 2012, però perquè veieu un exemple i perquè veieu la diferència de les xifres. Tota aquesta columna inicial, en milions d'euros, és el pressupost del gasto social. Des de temes d'atur, també inclouen aquí, sanitat, educació, la gent gran, tot el que podem entendre nosaltres per gasto social. Tota la resta en vermell és el que comentàvem abans. Des de començo pel final de tot, actius tòxics. 176.000 milions d'euros el 2012 dedicats a actius tòxics. Això vol dir, perquè no sabíeu el que són els actius tòxics, són les cases que s'ha quedat la banca sense demanda, o sigui que se les ha hagut de quedar, doncs aquí tenim aquest volum important. Deute públic en mans de la banca espanyola, amb efectes col·loquials als rescats. Diner que hem hagut d'injectar a la banca i que ha passat a ser deute públic. Per tant, aquestes columnes també creixen, totes en detriment de la primera. Rescat a la banca, perquè aquest és rescat que està en procés i aquest és rescat que ha assumit. Frau fiscal anul·lat, o sigui, frau fiscal, que si perseguíssim el frau fiscal, com alguns proposen perseguir, també podríem créixer. Rescat a les immobiliàries, és molt conegut el rescat a la banca, però l'estat espanyol també ha rescatat algunes grans immobiliàries. 20.000 milions d'euros, que és una xifra més petita però no és insignificant. I retallades,
que s'han fet efectives el 2012, malgrat que algunes ja s'havien ordenat abans, fetes pel Partit Socialista i pel Partit Popular. Clar, tot això és el que dèiem abans. Si jo tinc menys ingrés i tinc tot aquest diner de sortida, evidentment tinc una balança fiscal, diguéssim, desequilibrada, tinc un dèficit. I per resoldre, doncs se'ns ha acudit la fórmula de metre en sèrie. Aquests previsiós que a vegades seran més. També està bé fer-nos la pregunta de l'altre mantra mite que ens diuen, no? És que gastem molt en serveis socials. Gastem molt. L'estat espanyol gasta molt més que la mitjana europea en serveis socials. Doncs aquí veieu. Prestacions de protecció social, percentatges del PIB, aquí tenim l'estat espanyol, però aquí tenim tots els altres països de la Unió Europea. També tenim altres a l'esquerra, però gastem molt, estem en la mitjana de gasto o ni la mitjana de gasto. Per tant, aquesta, diguéssim, no és la raó per la qual ens hem apuntat. I això és el que us comentava abans. El seu mecanisme que capta molts diners, l'emissió de deute, i que és, segons el govern, necessària per sortir d'aquest dèficit, hem abusat molt d'aquests diners financers. I llavors, aquí teniu tots els diners que aconseguim, impostos directes, indirectes, ingressos patrimonials, transferències, etc. L'emissió de deute és del 61%. Però que aquest és un diner volàtil, tal com entra, ha de tornar a sortir. El que ens hem de preguntar és quin impacte té aquesta nova sortida, és el que ens preguntarem ara. Però aquest diner, diguéssim, en altres països com Anglaterra o com Alemanya, el percentatge és del 20%, del 15%, malgrat tenen nivells d'endeutament més alts que el nostre. Però és del 20 o del 15 al 25, en molts països no excedeix el 25%. Per tant, ara volia entrar, diguéssim, en el tercer dels aspectes, una mica, però sí que volia socialitzar què entenem per deute, si no entenem tots el mateix per deute, és difícil entendre els impactes d'aquest deute. Com ens impacta realment aquest deute? A nosaltres, els ciutadans de peu, no? Aquest és un gràfic que hem intentat fer, espero que s'entengui, que és una mica per visibilitzar les retallades, els rescats i els interessos. O sigui, en blau teniu l'augment d'interessos i rescats. O sigui, quan nosaltres paguem un deute, nosaltres paguem el servei del deute. O sigui, paguem l'interès del deute i l'amortització, vol dir una fracció d'aquell deute any rere any. A la columna blava hem tractat de sumar això. Deute pagat, interessos del deute i rescats, perquè els rescats són un deute que el bé és privat i passa a ser públic. O sigui, hem fet el paquet del deute. Això és el blau. I el vermell són les retallades. Aquest gràfic és, per exemple, de 2010, 2011, 2012 acumulat. O sigui, 2010, què acumula d'aquí 2012? 2011, 2012. És interessant que veieu que a dalt tenim tot el diner que invertim en pagament de deute, digue-li interessos, digue-li el còmput total del deute, i rescats. I en vermell tenim les retallades, totes les retallades juntes, sanitat, educació, etc. Veieu que, curiosament, són molt similars als volums. Per això el govern normalment parla que les retallades són necessàries per sufragar el dèficit. Sí, clar, si ho mirem així és cert. O sigui, tot el que hem de treure del pagament del deute és el que hem de treure d'algun lloc, perquè el pressupost de l'Estat és una caixa estanca, per tant entra, però surt. Per tant, aquí, a l'última columna vermella de baix, veieu que, per exemple, jo us poso les dades catalanes pendents, perquè quan parlem de sanitat, la sanitat depèn, diguéssim, bàsicament de la comunitat autònoma, no de l'estat central. L'estat central financia una part d'aquella sanitat, petita però una part. Segons dades catalanes que estem acabant d'analitzar del 2012-2013, un terç de les retallades del 2012 són en sanitat. I pel 2013, que hem estat parlant amb alguns parlamentaris del pressupost, aquí no tenim el pressupost tancat, però hem estat parlant amb ells, es preveuen entre 3 i 4 milers de milions d'euros de retallada en sanitat. Sí? Perquè ara, diguéssim, a vegades parlem, aquest és l'altre mantra de apretem-nos el cinturó que en 2 o 3 anys aquesta crisi s'ha acabat. Aquesta crisi no s'ha acabat en 2 o 3 anys perquè heu vist la sostenibilitat d'aquest deute, 5 bilions d'euros. O sigui, a part que la crisi no la provoca el deute, la crisi la provoca el sistema productiu que tenim, podríem discutir-ho després, no? Nosaltres podríem acabar amb tot el deute, però segurament tornaríem a generar el deute, per tant s'han de fer canvis molt més profunds, que ara va amb el deute, però el que està clar és que les retallades van en augment, 2012-2013, i el govern, diguéssim, l'accent que posa és, i veieu que els números encaixen, és tot el que surt, o sigui, tot el que hem de fer servir per pagar deute, en aquest cas la columna vermella, ho hem de suplir d'una manera, no ho suplim, bàsicament del cas. I hi ha altres fórmules per suplir, que no apliquem gaire aquí, però que altres governs d'Europa apliquen.
parlar directament de la retallada en sanitat o dels impactes que té sobre la població, aquest pagament del deute. Primer fer un parèntesis. El pagament del deute aquí, però també en els plans d'ajust estructural als anys 70 als països del sud, va lligat als plans d'austeritat. És a dir, nosaltres us donem aquests diners per rescatar la banca, perquè aquests diners, la major part del Banc Central Europeu que paguem nosaltres i que al final hem hagut de suplir nosaltres, o ens han donat per suplir nosaltres i hem agafat un altre crèdit per suplir-los, no venen a canvi de res. Venen amb uns interessos al voltant del 5 i el 7%, però a part d'aquests interessos també venen amb uns plans d'austeritat darrere. És a dir, nosaltres donem aquests diners condicionats a què? A un cert número de privatització, una sèrie de condicions iguals que els plans d'ajust estructural que es van fer als anys 70 i 80. Quins impactes estem veient ja de 2011 a 2012, principis del 2013, però que la majoria de les aquí són del desembre del 2012, del que ve abans, Banc Central Europeu, Banc d'Espanya i l'Eurostat, és el 21% de la població espanyola viu sota l'umbral de la pobresa, 21%. Les cases espanyoles, algunes arriben amb moltes dificultats al final de mes. L'ingrés mig d'una persona que viu a Espanya és de 9.321 euros. Un de cada 4 menors de 16 anys se situa sota l'umbral de la pobresa. Aquest és, per exemple, un dels índexs més alts de tota Europa, més alt que alguns països de l'Europa de l'Est. El 28,9% de la població que ha arribat a un nivell educatiu equivalent a l'educació primària està en risc de pobresa. Tot i que això és veritat que diu en compte que a millor classe social o millor estatus, menor és l'impacte, evidentment. La tasa de pobresa entre els immigrants no comunitaris a Espanya és del 43,5%. Això vol dir que la meitat, quasi, dels immigrants no comunitaris que venen a Espanya estan, diguéssim, equivalents a aquell 21% que dèiem abans. I més de 500.000 famílies desahuciades des del 2008. Perquè el tema del desahuci té molt a veure amb el tema del deute. El tema del deute és un tema que hem sentit a parlar, que no ho dic jo perquè hi treballi, sinó perquè és un tema que és clau per entendre les coses que estan passant. El tema del desahuci té a veure amb aquell 21% del principi del deute de les llars. I si no hi posem mà a entendre que aquell deute s'ha generat com s'ha generat, aquests desahucis aniran normalment. O sigui, nosaltres podem, diguéssim, fer una iniciativa legislativa popular, etc., però hem d'entendre d'on surt aquest endeutament i com podem tallar aquest endeutament. Perquè a la fi aquests desahuciats són persones que tenien un deute amb la banca i no el poden pagar. El podem analitzar per què tenen aquest deute, en quines condicions, etc. I aquí s'on volia entrar a un concepte que s'ha treballat molt a Amèrica Llatina i que no s'ha treballat gens aquí. I nosaltres pensem que és important que es treballi. Per què? Per veure el deute llegit. Perquè nosaltres després, quan entenem els números, entenem que quan ens diuen apretem-nos el cinturó que aquest deute l'hem de pagar entre tots. Contesteu-vos la pregunta. Qui ha generat aquest deute? Qui ha de pagar aquest deute? O sigui, aquest deute no l'hem generat entre tots de la mateixa manera. Hi ha corresponsables davant d'aquest deute molt més grans que d'altres. A Amèrica Llatina, als anys 80, es va començar a desenvolupar un concepte que era el deute il·legítim. Una cosa és el deute il·legal, o sigui, jo faig un deute entre Espanya i Xile i resulta que hi ha una clàusula que és il·legal, perquè no és legal segons la normativa o la legislació xilena o espanyola, això és un deute il·legal. Després tenim un deute odiós. Què és un deute odiós? Espanya ha donat diners a un país en conflicte, i aquells diners, en alguns casos, això no és fantasia, és cert, en alguns casos han servit per armar, diguéssim, l'exèrcit d'aquell país i confrontar-lo o confrontar-se amb la població d'aquell país. Aquell és un deute odiós. Nosaltres hem donat uns diners conscientment a un país que fa servir els diners per oprimir una part de la població. Entenguem o no entenguem el conflicte, estiguem d'acord o no estiguem d'acord amb el conflicte. Aquest és un deute odiós. Però després tenim el que és el deute il·legítim, que és un deute real. El deute il·legítim i el deute odiós són dos deutes que estan un dins d'un subconjunt de l'altre. Tot el deute odiós és il·legítim, però no tot el deute legítim és odiós. I el deute il·legal el deixo marxa. Aquest concepte que es va votar als anys 80 i 90 a Amèrica Llatina, ara s'està intentant aplicar aquí. És a dir, tot el deute, aquests 5 milions d'euros que tenim a l'estat espanyol com a deute, és un deute legítim? De què estem parlant? I quan parlem de deute il·legítim, parlem de 4 conceptes dins d'aquest concepte. Aquest que atempta contra el desenvolupament de la vida digna. Ens poden semblar definicions molt àmplies, però les podem anar acotant. Aquell que per saldar-la imposa unes mesures que violen els drets humans o posen en perill la convivència pacífica entre els pobles pels que
amaguen, financen o provoquen. Aquell que és el producte de la corrupció i mala gestió del govern, aquell que genera desigualtat en la distribució de la riquesa. Per exemple, el punt 3, on anirem veient alguns punts. Només cal obrir el diari i també entendre el concepte del tema de la corrupció. Doncs, poso un exemple i així ho anirem entenent. Per exemple, mireu, l'exemple de les infraestructures. Poso un cas anecdòtic, però n'hi ha moltíssims casos, diguéssim per aterrar una mica la definició. La ciutat de la cultura de Santiago de Compostela. Una inversió total de 400 milions d'euros es va fer. Deute generat per habitant gallec, vam fer el càlcul de tots els habitants gallecs, que hi ha un deute petit, però anem sumant totes les infraestructures, etc. Resulta que un temps després les obres estan aturades, encara falten 2 edificis per acabar i s'hauran d'invertir 200 milions d'euros més i no se sap si s'acabarà, diguéssim, de construir aquesta ciutat de la cultura o casa de la cultura. Aquests 400 milions d'euros són diners que han sortit de les arques de l'Estat, per tant, aquella comunitat autònoma, digue-li local o digue-li estatal, ha generat un deute. Aquest deute l'ha de pagar algú. Recordeu l'esquema d'abans, és que algun lloc hem de treure per sufragar aquest deute. Però aquest deute l'ha de pagar el ciutadà amb la seva retallada. Aquest deute que ha generat, aquest deute, aquesta mala planificació, aquesta infraestructura, diguéssim, deficitària en aquest cas. Llavors, una mica el que per aquest concepte del deute legítim és anem a l'arrel de la qüestió de l'origen d'aquest deute. Com es genera, qui el genera, per què es genera i quin impacte té sobre el ciutadà aquest deute. Perquè, per exemple, el deute de la llar. El deute de la llar, és veritat que les famílies es van endeutar, però sota quines condicions, anem a analitzar-ho després. Ara, si el pagament d'aquest deute vol dir que aquestes famílies s'han de quedar al carrer, han de perdre les seves cases i no poden, diguéssim, tenir una vida digna, aquest també és un deute legítim. Això no vol dir que hi hagi altres fórmules de pagar-lo, mirem com fer-ho, etc. Però quan parlem de deute legítim parlem d'això, de tractar d'anar a l'origen, d'auditar aquest deute. Tractar d'anar a l'origen i dir qui ha generat aquest deute, com l'ha generat i en quines condicions l'ha generat. I a partir d'aquí veurem què s'ha de pagar i què no s'ha de pagar. Sí? Perquè aquests 5 milions d'euros els estem pagant sense qüestionar-nos res com a ciutadans. A mi jo estic una mica perplexa. Jo, Gemma, i suposo que molts d'aquí, no? Bueno, és que... Perquè també s'ha de trencar una temita que és lo que se debe se paga. Nosaltres vivim en una societat que és lo que se debe se paga, sí. Lo que se debe se paga, però depende de què i en què condicions. Llavors, aquest deute, ja ho hem vist, 84% generat per un deute privat. Un deute privat que no s'estan beneficiant el 100% dels ciutadans. Cuidado amb qui paga aquest deute i en quines condicions. Bueno, aquí es posava tot, les infraestructures que podríem acumular i hi ha com 20 pàgines com aquesta, sense ànim de ser de Nadal, l'aeroport de Vila-real, l'estació Utiel, l'Hospital Universitari d'Astúries, el Tren de Jaén, el Palau de Toros de Huesca, l'Ajuntament de Madrid, Circuit Fórmula 1, etc. Us podríem analitzar, que no és el cas del que farem avui, el deute espanyol, com s'ha generat sector a sector. Quin sector té més deute i per què té més deute? El sector d'infraestructures és un sector que ha generat, o sigui, part del deute que té, del deute públic, d'aquell 71% de les institucions centrals, molt és un deute d'infraestructures, molt. Us ho dic en molt, però un 40-42%. I després us volia posar aquest cas, que també pot semblar anecdòtic, però si anem sumant, són diners que se'n van als arques de l'Estat i s'haurà de suplir. Per tant, el deute de corrupció també és un deute que entenem com a deute il·legítim. Per tant, el concepte que es va aplicar a Amèrica Llatina no pretén dir no debemos, no paguemos, sinó anem a veure fil per banda, auditem amb rigor, d'on surten aquests 5 milions d'euros. Perquè, clar, tots aquests números són públics. Nosaltres hem anat al Banc Central Europeu, hem agafat una base de dades Excel impressionant, hem estat 5 mesos analitzant la base de dades i finalment hem dit anar veient tots aquests percentatges que us he dit molt simplificats aquí. Entenc que això no ho ha de fer tot el ciutadà de peu, sí? Però sí tractar d'exigir que abans de dir-nos que l'any que ve retallaran aquests milions d'euros en sanitat, per què retallaran el concepte de què? I nosaltres com a ciutadans exigim això. Què podem fer nosaltres com a ciutadans? El primer és el que penso que ja estem fent. Una mica és de què estem parlant. Quan parlem de deute, de què estem parlant. Perquè jo crec que la gent encara està en un punt on la gent no ha associat gairebé per què ens estan retallant. O sigui, per què ens estan retallant i per què ens estan retallant i d'on ve aquest dèficit. És important entendre el paper del deute en aquest dèficit.
és clau entendre, perquè és una de les raons principals per les que generem aquest dèficit. I amb aquí només us volia posar un quadre anecdòtic, les dades també són d'Eurostat, del Banc Central Europeu i del Banc d'Espanya. Disminució d'ingressos i retallades que ens han fet. Per aquí podem veure també, si no haguéssim aplicat les reformes de frau fiscal, per exemple, l'impost de patrimoni, l'impost de successions, jo només us he detallat, us he ensenyat unes quantes, però que podem discutir, que m'agradaria que discutéssim després, quan hàgim fet les preguntes, quines altres opcions veiem, perquè aquí l'opció és com una regla de 3. Tenim un dèficit, s'emet deute i com que s'emet deute s'ha de retallar. Doncs una mica el que està intentant des de l'Observatori del Deute, que està a la Universitat Politècnica de Catalunya, és tractant de veure primer d'on surt aquest deute i si l'única opció que hi ha és aquesta. I fins aquí volia arribar, a les preguntes, reflexions, comentaris. Si algú està molt interessat en dades molt concretes, hi ha moltíssimes. Us he intentat fer un resum, aquest és un tema complex, es pot fer més senzill o menys senzill, però una mica perquè us feu una foto del que és i del problema que realment tenim. No sé si us he deixat de pedra amb el programa, però només negre, me la poden millorar, Gràcies, Gemma, per l'explicació. Sí, realment el panorama que has exposat és una mica angoixant i sempre que surten del tema del deute m'imagino que hi hauria com dues situacions o no situacions de les que es podem trobar. Una part, l'actualitat de Mèxic, la situació en la qual es troba ja des d'una crisi del deute, o l'actualitat d'Equador, per exemple. I en aquest sentit, preguntant en la línia de què es pot fer, que pot ser que necessitem l'actualitat equatoriana, si ens pots explicar quines són les diferències entre una i l'altra. Sobretot també tenint en compte que aquí ja l'única reforma que hi ha hagut en la Constitució espanyola ha sigut perquè obligar-nos a pagar els interessos del deute. En aquest sentit, què es pot fer per a revertir aquest procés? Començant pel final, no parla gaire de la reforma de la Constitució, no sé si sabeu que s'ha fet el que es diu la reforma express de la Constitució. No podem reformar la Constitució per el tema dels desassos, no podem reformar la Constitució per moltes coses, però sí que l'hem pogut reformar. El tema del dèficit, el que ve dir la Constitució és nosaltres hem de tendir a tenir un dèficit zero. Això vol dir que justifico, d'alguna manera, amb els arguments que us donava abans, que he de poder seguir emetent deute si no arribo a aquest nivell de balança fiscal. I això està recollit per la Constitució. Per tant, el govern entri el que sigui, de l'esquerra o de l'esquerra, no és una cas, dreta o ultradreta, ha d'aplicar això. Jo he de seguir emetent deute per poder arribar a aquest equilibri fiscal de la balança fiscal. Això sí, s'ha fet a l'estat espanyol, fa no gaire, no s'ha conegut, i llavors és el que potser hem de donar més a conèixer. Per tant, això ens ha lligat de mans i peus en aquest sentit. Ens ha lligat, però també es pot deslligar, es pot fer la pressió en línia contrària perquè això desaparegui. Casos com els que diu la Laia. Equador va fer una mica el que us comentava abans. L'any 2009, Equador va fer l'auditoria equatoriana de la deuda. Però una auditoria equatoriana que no era només ciutadans, sinó que acabava de pujar a fer acord el Rafael Correa al govern. Pels que no conegueu, diguéssim, el Rafael Correa al govern era un polític, diguéssim, de l'eje del mal, diguéssim. Així va ser classificat, un govern d'esquerra, ara diguéssim, no està tan polaritzat i acceptat Equador com abans, que també ho està, però en aquell moment també molt poder popular, ara també, perquè no tant. I va decidir, les primeres coses que va decidir va ser fer una auditoria del deute. Equador debe mucho dinero fuera, però nosaltres volem veure aquí, a què i el concepte de què. I va tractar d'aplicar el concepte del deute il·legítim. Ells van fer l'auditoria amb ajut del govern, aquesta auditoria mixta, governamental i ciutadana, van fer aquesta auditoria. Nosaltres, per exemple, com a Observatori del Deute, vam auditar els crèdits espanyols que s'havien donat a Equador. I entre tots, diguéssim, sobretot amb el govern equatorià, es va decidir que el deute auditat era un deute il·legítim. Què va fer Equador?
Equador va dir, perquè a la definició de deute il·legítim apuntada a Amèrica del Sud i als països del Sud, el que es portava implícit és jo faig una autoria, defineixo si el deute és il·legítim i si és il·legítim no pago i busco els responsables d'aquests deutes perquè o bé paguin ells o bé mirem com ho fem. Llavors Equador va dir, deuda il·legítima, nosotros no pagamos. I llavors va anar país a país, a tots els països d'Amèrica del Sud, perquè es plantessin juntament com ho feia ell. I ningú es va poder plantar a l'Equador. Per tant, Equador no va poder deixar de pagar el seu deute. El que va haver de fer va ser renegociar el seu deute. Però va rebaixar un 40%, quasi un 50% el seu deute. Això vol dir que va desofegar aquesta situació interna de l'any del PIB d'un percentatge. O sigui, ell va aconseguir abaratir i bastant el seu deute negociant-lo, malgrat que ell el que hagués volgut és plantar-se en el deute. Raons que li van donar els països amics o afins era, que és un altre mite, un altre mantra que està molt freqüentment sobre la taula, és si no pago, no tornarà a venir aquí a invertir. Quina empresa vindrà a invertir aquí en un país, diguéssim, que té un deute que no paga? És un morós o és insolvent? Qui vindrà? Qui vindrà a invertir aquí? I això, diguéssim, és un mite que està molt arrelat aquí a la nostra societat i a les societats de fora. Per tant, Equador no va arribar cap allà. Però això, per exemple, quan Mèxic i Argentina van fer suspensió de pagament, sobretot Mèxic, també va ser un argument que es va posar sobre la taula. El van fer i ja està. El problema d'aquí és el que dèiem abans. És un mecanisme que desofega les societats. O sigui, eliminar aquests deutes, sobretot la part que és il·legítima d'aquest deute, desofega la societat. Però hem de donar una volta de torta més perquè desofega, però la maquinària, si no canviem aquesta maquinària de balança fiscal, dèficit, nosaltres ens tornem a endeutar. Si tenim una societat fonamentada bàsicament en la bombolla immobiliària o en el tema immobiliari i no canviem això, seguirem estant en dèficit, Per tant, aquest és un primer pas molt important, per ho dèiem abans, perquè la societat pot funcionar per cada durant anys, però durant dècades i dècades els impactes que té sobre la societat i sobretot sobre els grups de societat més vulnerables és fort. Llavors, és una manera de desofegar, però sempre ha d'anar acompanyada de mecanismes de canvi d'estructura molt més forts. Però el cas d'Equador és un exemple. Filipines està fent un procés molt similar, en una auditoria mixta, amb el govern i la societat civil, estan en procés, i Brasil està fent el mateix, una auditoria mixta entre la societat civil, el Parlament brasiler i la societat civil. ¿Algo puedo preguntar? Si el concepto de deuda ilegítima está reconocido por organismos internacionales o es más en el ámbito alternativo o gobiernos como han intentado en Ecuador, pero si no se podría hacer un trabajo para que se fuese reconocida en el caso de que no estuviese reconocida. Doncs pel final, si el tema del deute legítim, al no ser un concepte, diguéssim, legal, com el deute legal, no és un concepte recollit, diguéssim, a nivell oficial. El que passa que sí hi ha governs que el secunden i sí que el que s'està intentant és treballar amb el Tribunal de l'Haia d'alguna manera per crear precedents o antecedents, que n'hi ha alguns, perquè a base de precedents i antecedents, al final, diguéssim, puguem formalitzar aquest concepte acotat de deute legítim, que no és el mateix que deute odiós ni deute i legal. Però actualment, a dia d'avui, ja ho és. El que passa que ja anem veient alguns, per exemple, quan Equador va fer aquesta renegociació de deute, no va dir vaig a renegociar el deute perquè m'interessa no pagar, sinó perquè ell és legítim i va fer servir aquest concepte. De manera que la idea una mica és un treball més de formiga, de dir, anem generant antecedents, o anem passant precedents fins que puguem aplicar el concepte. Però a dia d'avui, la teva pregunta, l'altra pregunta que tu feies, començo per un parèntesi. Quan parlem amb el govern del tema del deute, o amb els polítics, aquí a Catalunya, però també a l'estat espanyol, normalment sempre ens diuen, vale, imagínense que hacemos lo que ustedes dicen, ¿no? Que és, fem una auditoria, com ho fem, no? I llavors jo crec que nosaltres hem de tornar també la pregunta, és a dir, nosaltres com a ciutadans l'únic que t'estem dient és que aquest deute no l'hem generat nosaltres. Tu ajuda'm a buscar solucions també, no? Com diem, com que no tens la solució, no? Quan em porteu la solució, no? Deixarem de pagar aquest deute. No, de moment, deixa de pagar aquest deute. Jo no som el partidari de l'opció de la moratòria, però també existeix l'opció de la moratòria. És, mentre et penses com deixarem de pagar aquest deute, sobretot, com el deixaran de pagar els ciutadans que no hi han participat o que no l'han generat, sobretot, perquè per això, diguéssim, és el que s'escolta dintre del concepte de deute il·legítim. De moment fem una moratòria i deixem de pagar els interessos i el servei del deute durant aquests anys.
Hi ha països que han fet això. Països d'Àfrica que han estat molt ofegats pel pagament del deute, se'ls ha aplicat una moratòria. Durant 5 anys no paguen. Jo soc partidària de moment no pagar i tirem i veiem com ho fem. Però el concepte de moratòria és un concepte intermig, de dir, fins que no ho arreglem, apliquem aquesta moratòria. Que no podem fer com que no saben d'on treure els diners. I hi ha moltes altres opcions de redistribució de fons. I ara és el que tu preguntaves. Per exemple, el cas del tema de la banca. A aquests països del sud on s'ha aplicat l'auditoria del deute o s'ha aplicat el concepte de deute legítim, ells són molt partidaris de la nacionalització de la banca, per exemple. Perquè aquí nosaltres a vegades nacionalitzem, o sigui, rescatem i recapitalitzem la banca, però la gestió de la banca no està nacionalitzada. Llavors, jo sí que soc partidari de la intervenció en molts d'aquests casos, no? Sobretot de major control, perquè molt d'aquest deute que s'ha generat és un deute d'una estructura privada sota la que no tenim cap tipus de control. Llavors, o pots nacionalitzar o pots augmentar el tipus de control sobre aquestes institucions privades. I és una mica una de les pressions que s'està fent de dir hem de controlar més la banca no pot tenir beneficis i després d'una sola ferida i haver d'invertir no sé quants milions d'euros per recapitalitzar la banca. Si hi hagués hagut un sistema de control, jo que dic la nacionalització i un sistema de control sense nacionalització, això podria haver passat. Tenim tres comentaris o tres preguntes, que potser són a tu o potser també el que penseu a l'observatori. Una és, des del punt de vista macropolític, com ho veieu o com funciona? Forma part de tot l'intramat, que ha centrat molt en el tema del deute, però quines són les forces polítiques que estan fent que això es mogui en aquesta direcció? Lligat amb això, voldria preguntar què passa amb els països nòrdics en relació al tema del deute, no? Perquè la seva qüestió fiscal és bastant diferent i tot i que aquí hi ha unes forces que tenen molt a veure amb el tema de les transnacionals, podria saber una mica quina és la situació. La tercera és més de l'acció política. No sé com veieu a l'observatori el tema del deute il·legítim, tenint en compte el difícil que és penetrar en consciència, donat aquesta mena, com has dit molt bé, de repetició, de bombardeig constant via medis de comunicació, d'un missatge molt simple, però em sembla que molt efectiu. Aleshores, quines són les vies polítiques per lluitar contra això, donat que els medis els tenen els mateixos, bàsicament, en gran part almenys, que són els beneficiaris d'aquest procés. Aleshores, no sé, he pensat o els ensenyaments d'altres països, quines són les possibles vies estratègiques per intentar remoure, potser estic pensant en el desnonament, no? Perquè no s'han aconseguit potser enormes victòries, però algunes coses jo crec que molt interessants sí. Mira, començaré per la segona, perquè els altres dos estaven mirant. Els països del nòrdic són un exemple de països que tenen un deute sostenible, la majoria d'ells. Sí que són països endeutats, però el pagament continuat d'aquest deute no suposa un gran impacte. Per tant, són països en la majoria d'ells, que podríem analitzar per què, per les seves polítiques internes, les seves estructures, les polítiques fiscals, etc. Són països que en general tenen un nivell de deute sostenible. Per tant, la majoria d'ells no són països on el tema... Tot i que arrel de la crisi, alguns d'aquests països també han augmentat el seu deute. Sí, respecte al que comentaves després d'estratègies, a veure, el tema del deute és un tema que a vegades és difícil connectar amb el ciutadà. I això té molt a veure amb l'estratègia. El que passa és que ens hem de preguntar, si no autocrítics, per què és difícil connectar amb el ciutadà? Jo puc entendre que fos difícil connectar amb el ciutadà quan parlàvem del deute de Burkina Faso, de Nicaragua, d'Equador, de Xile, que per mi no era... Jo no faria una distinció, entenc que el ciutadà de peu hi ha una distinció. Un deute que jo he generat molt llunyà, no conec aquella gent, no empatitzo amb aquella gent, etc. Ara, el deute que tenim aquí, i és una mica missatge que han intentat transmetre i que depèn una mica del que comentaria de l'estratègia, és que és una mica l'origen o la raó de ser de moltes de les polítiques que s'estaven executant. Sí? I hem d'entendre que el deute té aquest pes. No perquè ho digui jo o ho digui l'Observatori del Deute, que també, sinó perquè si no entenem aquesta importància del deute i com el deute lliga amb el dèficit, com el dèficit lliga amb el deute, al revés, o sigui, en dues direccions,
difícilment podrem connectar amb aquest tema. Però és clar, i mira, i crec que un grup de gent, una campanya que m'entén molt bé, és la PA. La PA entén molt bé, o sigui, la campanya diguéssim dels àusis, perquè no coneixeu la PA, ha entès molt bé que l'origen del seu problema no és que et desallotgin. Et desallotgen, sí, és la conseqüència del teu problema, però l'origen del teu problema és un deute que no s'ha pogut pagar. Per què no s'ha pogut pagar? Sí? I aquí és on fem el lligam amb el deute privat i el deute de la banca. Llavors, jo crec que l'estratègia passa sobretot per buscar els vincles amb els que empatitza la societat. O sigui, la societat no empatitzarà amb el deute del deute. Jo puc dir que són 5 milions d'euros, però com que tu no saps el que costa fer una carretera a Barcelona-Madrid, tu ni jo, aquests 5 milions d'euros se'ns en van, no? No tenim res que comparar. Ara, si aconseguim fer aquests lligams respecte a quina relació té el desauci amb el deute, quina relació té la retallada amb el deute, quina relació té que cada vegada tenim menys mestres amb el deute, quina relació té la privatització de la sanitat amb el deute, quina relació té la situació de les universitats amb el deute. Llavors nosaltres hem de saber fer aquest lligam, i l'hem de saber fer sector a sector. És una feina que es fa, també és una feina complexa. Després també treballem a altres nivells, per exemple, a nivell governamental. Nosaltres ens reunim amb tots els partits polítics, tots els que volen reunir-se amb nosaltres, i no són tots. I una mica també, jo penso que hi ha polítics que ja han après que la manera de sortir del dèficit no és emetre deute, i cada vegada entra més deute, perquè això té uns impactes. Ara, hi ha partits que no ho han après. Per tant, l'estratègia, i aquí lligo amb el que tu deies, i una estratègia que ens ajudaria molt, o un aliat que ens ajudaria molt, és el mitjà de comunicació. Perquè si tu no tens l'aliança del mitjà de comunicació, l'únic que tens que... O sigui, la PA ha aconseguit, diguéssim, l'èxit que ha aconseguit, èxit entre cometes, perquè és un tema desgarrador. O sigui, qui pot estar d'acord amb que desallotgin d'una casa una mare amb 4 fills? Us ho dic exagerat, però qui pot estar d'acord amb això? O sigui, clar, és tan desgarrador l'exemple, però darrere d'aquest exemple està el deute. Sí, però qui pot estar en desacord amb això? Molt poca gent. Però l'altre és que els mitjans de comunicació també ajuden molt a vendre aquest missatge. Per tant, és com una bola de neu, que tu tires una muntanya que és petita, la vas tirant i la bola va xupant neu fins que es fa grossa. Perquè el tema dels desallotjaments ha aconseguit empatitzar amb l'afectat. Jo crec que és la clau de l'èxit d'una estratègia. És el tema que tu tens, saber-lo exposar perquè lligui l'afectat. I el deute lliga amb l'afectat que es mou a la sanitat pública, que es mou a l'educació pública, etc. Clar, jo crec que aquesta és una estratègia de llarg termini. L'estratègia del deute penso que no és una cursa de valles, és una estratègia, és una marató. S'ha d'anar fent, però s'ha de visibilitzar molt. Jo crec que l'estratègia és visibilitzar el lligam amb els sectors afectats. Començar per aquí. Quan els sectors afectats vagin veient aquest lligam, serà molt més fàcil arribar als altres sectors. Fa 10 anys, no sé si alguns de vosaltres us mobilitzeu o esteu en campanyes, és igual, o a la universitat, fa 10 anys, tenir un fill que treballava a la banca era un honor. Fa 20 anys, i li pregunto al meu avi, el meu tiet és banquer. Era un honor tenir un fill banquer. Ara, no sé quanta gent veu un honor tenir un fill banquer. I no ho vull dir ridiculitzant, sinó vull dir que la societat va calant i va veient on està el problema. La societat potser no sap que el 84% del deute és privat, però sap què està fent la banca, amb alguns temes. I no cal saber molt d'economia, sap què està fent la banca amb alguns temes. Llavors, a vegades és buscar aquestes aliances. Què coneix la societat? La banca? Doncs anem a tirar de la banca i anem a explicar com rescatar i recapitalitzar la banca ens està suposant el que ens està suposant. Heu vist aquest gràfic, no? Els gastos socials i tot el que invertim per recapitalitzar la banca. I jo crec que és una mica aquesta l'estratègia. I ara amb la primera pregunta que feies, clar, jo crec que el deute és com una graneta sobre l'oceà, perquè manteníeu de la lluita. Jo crec que és un exemple de l'impacte del model i el sistema que vivim. I el deute és un exemple. De dir, vivim en un sistema capitalista, en un model capitalista, que té una manera de funcionar i que té uns impactes. I el deute interessa al sistema capitalista, perquè el recapitalitza. I llavors mou capital. I és un interès del sistema capitalista. I llavors, si acabem el deute i no acabem el model en què vivim, durarà poc. Llavors, jo crec que quan el
que deies tu al principi de polítiques macro, nosaltres el tema del deute també treballem en campanyes internacionals. Campanyes internacionals on ajunten des de la tassa Tobin fins al deute, els marxistes, o sigui, tots els col·lectius que des de la seva pròpia òptica tracten una mica el canvi macro del sistema. El que passa que com a estratègia és molt difícil canviar el sistema macro directament. Per tant, a vegades ho que dèiem abans de l'afectat, que empatitzem amb l'afectat i treballem el tema del deute, jo crec que a nivell macro és el mateix. Agafem un dels impactes d'aquest sistema macro i fem entendre que allò té molt a veure amb el sistema que vivim. Però al revés és molt difícil, perquè empatitzes molt poc amb algú. Bé, jo he donat una conferència del deute a un poble d'on sigui, a una ciutat, i la gent entén molt bé quan parlem de l'auditoria i el deute legítim de l'Ajuntament, per exemple. Tenim moltíssims ajuntaments que ens han vingut a veure perquè volen auditar el deute del seu ajuntament. Perquè l'Ajuntament resulta que no té diners per la piscina municipal, no té diners per l'escola, no té diners pel CAP, els hem tancat el CAP i hem d'anar al poble del costat. Com estan movent els diners l'Ajuntament? Ells, a partir d'aquí, connectaran amb el deute i després connectaran amb els models macroeconòmics, però els models macroeconòmics primer difícilment connectaran. Ni ells ni molta de la nostra societat. Llavors, crec que l'estratègia, i acabo, a vegades, és com amatem aquests missatges perquè la veïna del quart quarta, veïna o veí, ens entén. El quart quarta no vull dir una persona que no està ni mobilitzada, ni és militant, ni és activista, ni... Si una persona, perquè a vegades l'altre dia vam anar a parlar amb l'Agència de Catalunya i ens deien és que la gent no entén d'economia. No, perdona. Jo no estic d'acord amb això. La gent no entén els conceptes que fem servir d'economia. Dèficit, ingresso, gastos, no sé què. Però la gent, al final de mes, té els seus diners i sap el que gasta, i sap el que té a casa, la seva caixeta, i sap que es gasta amb això. La gent mou, l'economia domèstica. O sigui que no mou la macroeconomia ni entén els conceptes que fem servir quan parlem d'economia. Llavors, si no sabem explicar el deute a un nivell planer, és que podem haver entès el deute no connectat amb el ciutadà. I la clau d'això, el ciutadà es mogui, no? A vegades la gent ens ve a veure i ens diu amb la situació que viu a Espanya, 5 milions d'euros. No cremem, bueno, no m'ha vist aquesta com no estem cremant comptadors al carrer? I diu comptadors, diu exaltant-se. I jo penso, perquè podem encara no hem entès l'impacte real que deixem nosaltres. Jo tinc un fill de 3 anys i penso, ostres, no canviem això? O és que els nostres fills no són una millana a pagar. Sí? Llavors, és un tema molt sèrio, i a la universitat també tenim molt a dir. Quantes recerques, quantes tesis, quants temes de recerca s'estan fent per entendre com canviar aquest model? Com aquest model impacta sobre la nostra societat? Com podem altres corrents econòmiques imposar-les als nostres governs o als nostres estats? Doncs clar, si volem anar més i volem tenir alternatives, les alternatives les hem de treballar de manera rigorosa, no pot fatària. Analitzar tots aquestes dades no ho fa qualsevol. Ara, després d'això, on està el paper de les universitats? Quin és el paper de les universitats en tot això? Que també crec que l'estratègia era una mica per aquí. El que dèiem el que tenen una mica crua. La marxista, la universitat és tabú. Però és que tu li planteges a algú que fas un estudi de com sortir de l'endeutament i segurament també és tabú. Llavors, què podem aportar? Des de molts sectors podem aportar moltes coses. Alguna pregunta més? No? Doncs, moltes gràcies, Gemma.